Esteu preparats per veure l'obra de teatre? Sí! Escolta'm, Joan. Som un cavaller de ferro, caurà i llautó. Però tinc el cor de nata, mel i cotó. I avui porto una rosa i un petó. I avui porto una rosa i un petó. Fa molts i molts anys, la gent que vivia al poble de Montblanc estava molt espantada perquè un drac pudent i mort de gana es menjava tot allò que li passava pel davant. Pobre gent! Quina dona que té! Auxili! Un drac! Quina por! Quina gana! Ui, quina por! Els veïns del poble van pensar... Se m'ha acudit una idea. Si cada dia donem al drac un animal del ramat, el drac estarà tip i no es menjarà les persones. Bona idea! Pobre ramat, el que li esperava. Però, nens i nenes, el drac tenia molta, molta gana i aviat no van quedar ni ovelles, ni vaques, ni porcs, ni cabres. Ep, i també s'havien acabat els conills i les gallines. Pobres bèsties! De moment, els animals... Quin drac més ferotge, tanta gana que tenia. Llavors la gent del poble, pensant i pensant, va tenir una altra idea. Podríem donar al drac una noia cada dia ben tendra i gustosa. Sí, farem un sorteig. Imagineu-vos, van decidir donar persones. Quina mala sort que el sorteig va voler que li toqués el torn a la filla del rei. El drac ja es llepava els bigotis. El rei estava molt trist perquè estimava molt a la seva filleta. Ai, filleta meva! Quina por, quina pena més drac! No vull que menja el drac! Ai, mare, quina pena! Però va arribar el dia de portar la princesa allà on vivia el drac. Ui! Quina gana que tinc! Per fi podré menjar! No, no! No, si no, no, no! Sí, sí! Quina princesa més bonica i més tendra! No! No! Ja t'ha
y van sentir un galop que se acostaba. Era un caballer amb una llança. ¿Qui podia ser, nens i nenes, aquest caballer? El drac enfurismat va expulsar una gran foguerada. Sense pensar-s'ho, va llançar la llança al coll del drac. La gent del poble estava molt contenta. Estava molt contenta la gent del poble. I preguntaven... Qui és aquest cavaller? Veieu? De la sang del drac va sortir-ne un roser tot ple de roses vermelles i molt boniques que van sortir de la mateixa sang. El cavaller Jordi va agafar-ne una i la va donar a la princesa. Tothom aplaudia i cridava... Visca l'amor! Visca l'amor! Però, tot seguit, el rei li va demanar al cavaller que es quedés. Queda't amb nosaltres, cavaller Jordi. Ets molt valent. Sí, sí, cavaller Jordi, queda't amb nosaltres. M'agradaria molt, però no puc. He de marxar per continuar repartint pau i plantar pel món. Oh, quina llàstima, cavaller Jordi. El poble va sentir molt de pena que el Sant Jordi no es pogués quedar, però també estaven molt contents per tot el que havia passat. I des d'aquell dia, cada 23 d'abril, un roser ple de roses vermelles neix al lloc on va morir el drac. Visca Sant Jordi! I visca la rosa! I visca l'amor! Visca Sant Jordi! Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac, tots van endarrere, tots van endavant. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el drac, tots van endarrere, tots van endavant. Sant Jordi, tot de ferro, de roses d'un jardí, quan res no menja bombes de princeseta, sí. Sí, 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 Sant Jordi, tot de ferro, de roses d'un jardí.